I ens queda l'última concursant, Va, atents, va, concentració tots i escoltarem a l'Anna. L'Anna Cendra, que ja està preparada també a l'escenari. L'Anna ha estudiat periodisme i ha fet el màster en comunicació estratègica en la Societat del Risc a la Universitat Rovira i Virgili. Ara us explicaré una història que crec que és molt important de l'Anna. Estigueu atents, molt important. L'Anna, després d'estar vinculada portant tasques de comunicació del grup de recerca en dolor Algos, estava portant el tema de la comunicació, per això va estudiar periodisme, es va interessar pel tema del dolor crònic que pateix molta gent i que és important intentar ajudar aquesta gent que pateix el dolor crònic. I al voltant d'aquest tema està fent la seva tesi doctoral en antropologia i comunicació, fent-se una pregunta molt important quan parlem de dolor crònic. Com es relacionen els metges i els pacients en una societat que cada cop té més accés a la informació a la xarxa? Això és el que es pregunta l'Anna. L'Anna és exjugadora de bàsquet, va jugar a bàsquet. Li agrada veure sèries de televisió, era pivot segur. Li agrada veure sèries de televisió. I entre les seves aficions, una molt xula també i molt bonica, que és cuidar la seva neboda. L'Anna Cendra titula el seu monòleg La salut desconnectada. Anna, endavant. Bon dia. Bon dia. Com esteu? Esteu bé? Encara esteu desperts? A veure que us veig una mica? Sí. Estareu pensant, quina tia més maleducada que porta el mòbil i surt amb el mòbil a la mà per fer el monòleg. No, en veritat, volia fer-me un selfie abans de començar, però he decidit deixar-ho millor pel final. Sí, pel final, home. Porto el mòbil a la mà perquè el que us vinc a explicar avui està molt relacionat amb aquest aparell. Començarem amb una pregunta bastant senzilla i bastant òbvia. Tots teniu mòbil, no? Vale. I tots teniu perfil en alguna xarxa social? Facebook, Twitter, sí? Perfecte. Els mòbils han canviat la nostra vida. Ens podem deixar les claus, ens podem deixar la cartera, però us asseguro que el mòbil no ens el deixarem mai. És més, si ens deixem el mòbil, notarem que ens falta com una part de nosaltres. Quantes vegades, aquest sí m'ha agradat, quantes vegades penseu que consulteu el vostre mòbil durant el dia? Va, doneu-me respostes. Vinga. A ver, 200, escuchao, por ahí arriba. Vale, els experts ens diuen que consultem el nostre mòbil unes 150 vegades al dia. Bueno, això significa que cada cop que traiem el mòbil, el desbloquegem i mirem les últimes notificacions, perdem entre 1 i 2 minuts. Al cap del dia són entre 2 i 4 hores perdudes. Però jo no estudio els patrons d'ús o de comportament del mòbil. El que jo estudio és com ens informem a través d'aquests aparells. Els mòbils han canviat la nostra forma de comunicar-nos, de relacionar-nos. Molts de vosaltres segurament estareu parlant ara pel WhatsApp o pel Messenger i també d'informar-nos. Quan algú ens fa una pregunta de la qual no en sabem la resposta o senzillament no la recordem, el nostre instint és treure el mòbil i buscar-ho. Podem trobar informació de qualsevol tipus i és una informació que es troba a l'abast de tothom. Gran part d'aquesta informació és informació de caràcter sanitari. Heu provat mai de fer una cerca al Google sobre algun problema de la vostra salut? I no el que us esteu imaginant tots. Anem a fer-ho ara. Obrirem el Google i posarem Me duele el brazo. Pam. Bueno, ja podeu cridar l'ambulància per començar, perquè segons el primer resultat ja hauria d'estar a la UCI, mínim. El segon encara és millor. Yahoo Respuestes. Toma ja. Ara només falta que trobi l'enllaç de Foro Cotxes i ja seria feliç. Només ficant Me duele el brazo, Google retorna més de 500.000 resultats. Qui filtra totes aquestes fonts? Jo, per sort, perquè tinc salut, com la majoria de persones en aquesta sala. Però poseu-vos en el cas d'un pacient crònic que pateix dolor constant i que no acaben de trobar-li ben bé el que li passa. El seu instint és el mateix que el de tots nosaltres. Va a internet i busca informació. Però després d'estar llegint tota aquesta informació, se'n va al Facebook o al Twitter i fica un estat del tipus: el pacient m'ha receptat Nolotil i m'ha dit que al cap dels dies el dolor m'anirà remitint. Penseu, per exemple, en el Pablo Raez. Sabeu qui és? Bueno, ho explico per la gent que ha dit que no. És un noi que ha tingut leucèmia 2 vegades i ara per sobreviure necessita un donant. Com que no el trobava a través dels canals habituals, va decidir llançar una campanya a través d'Instagram amb el hashtag Reto1.000.000, un donant de medul·la, que no ho he dit. És una campanya que es va absolutament viralitzar i inclús famosos com l'humorista el Dani Rovira van anar a l'hospital a fer una donació. El Pablo penjava fotos d'ell postrat en un llit, connectat a màquines, i les acompanyava d'informació privada del seu expedient mèdic, sensacions, emocions, i és una informació que anys enrere hagués estat totalment impensable que es compartís de manera pública.
Aquests dos comportaments, tant el de cerca com el de compartir aquesta informació, han canviat la relació entre el metge i el pacient. Per una banda, el pacient pot estar les 24 hores del dia connectat amb el seu metge, ja sigui a través del mail, sigui a través de xarxes socials, que això està començant a passar, i qui sap, si amb els anys, a través del WhatsApp. Per altra banda, el pacient també és un pacient empoderat, que això significa que ha pres el control de la seva salut i busca informació. Però un cop s'ha llegit tota aquesta informació, acaba més aviat desinformat, perquè no recorda ni el que ha llegit ni sap si allò que ha llegit és verídic o no. És més, quan va al metge a vegades es passa més estona desmentint la informació que el pacient li ha donat que no pas fent la consulta en si. I acaben perdent tots dos i també acaba perdent la salut, perquè és un sistema ineficient. Així doncs, la pregunta del milió és: com podem utilitzar els mòbils per comunicar salut de manera eficient i perquè la salut estigui realment connectada? Què han de fer hospitals, institucions i professionals de la salut perquè afrontar aquest problema? Aquestes dues preguntes són el que intento contestar jo amb el que jo investigo. Aquest intercanvi d'informació sanitària i aquests nous comportaments es seguiran produint a la xarxa encara que les institucions no hi siguin. Així que toca fer un canvi de mentalitat i començar a acceptar que aquestes noves formes de comunicar-nos, de relacionar-nos i, en definitiva, de viure les malalties a través del mòbil ha arribat per quedar-se. Moltes gràcies.